un país més lliure, un país més crític, un país més format, un país que anhela un futur d'una manera consolidada amb les entitats de la manera que sabem treballar. Us faran 5 cèntims del que serà la primera festa infantil de cultura catalana Inculcat, que es celebrarà a Capellades el 21 de maig. I la Laia serà qui ens explicarà una mica els detalls de què és Inculcat, quins grups hi veurem, quins tipus, una mica el que serà la festa. Inculcat neix de la idea de que des d'Adifolk creiem que els infants són el present i el futur de la nostra cultura popular catalana. Llavors, què millor que crear una festa pensada per ells i que la facin ells. Crec que ha quedat molt clar que és una festa infantil, que és una festa oberta a tothom. Farem l'entrega del concurs d'Instagram, el fet de la Fira del Món Geganter 2022.